Hola, em dic Maria Pelat i vinc de l'Institut Cambrils i vinc a fer-vos un recomanament d'aquest llibre, Divergent, que forma part d'una trilogia de llibres de Verónica Roth. Es diuen Divergent, Insurgent i Lleial. Aquests llibres m'agraden molt. És la història d'una noia de 16 anys que ha d'escollir a on vol anar de la seva societat, que està dividida en 5 faccions o grups. Aquests grups estan marcats per la virtut particular que té cadascun i el primer és l'honestedat, que són aquelles persones que sempre diuen la veritat. El segon és els erudits, que són aquelles persones que es centren en les lleis, es centren en tot la lògica, la ciència. Amistat és el següent grup i són aquelles persones que viuen en pau, a la natura. I després tenim els intrèpids, que són aquelles persones que protegeixen la ciutat. I per últim us llegiré un petit fragment de la història. Escolteu-me, em dic Max. Soc un dels líders de la vostra nova facció, crida un home des de l'altra punta del terrat. És més gran que nosaltres, té la pell fosca i arrugada. S'està dret ben bé a la vora, com si es tractés d'una obrera del carrer, com si no s'hagués acabat de matar una noia saltant. Uns quants pisos més avall hi ha l'entrada al nostre recinte de la intrepidesa. Si no teniu prou coratge per saltar, no sou dels nostres. Els iniciats teniu el privilegi de saltar primer. Aquest llibre m'ha agradat molt per moltes coses, però el més destacat és que la protagonista és una noia i això m'agrada molt perquè és molt valenta i sempre sap vèncer totes les oposicions que li venen. Una de les altres coses que m'ha agradat és que a ningú de nosaltres ens poden ficar una etiqueta al damunt, que no podem classificar-nos a un grup concret perquè cadascú som diferents i únics. També hi ha la pel·lícula d'aquests llibres, aunque els llibres són molt millors perquè són més descriptius i a les pel·lícules es salten moltes coses, però estan molt bé també. I per últim, he de dir que m'agradaria que us llegíssiu el llibre, sé que us agradarà molt i ja està.